voldria començar dient que a mi mai m'ha interessat parlar del suïcidi. És més, no solament no m'ha interessat, sinó que també no aconsegueixo prendre'm seriosament els pensadors que giren una i altra vegada al voltant de la qüestió del suïcidi. Vull dir que si et vols suïcidar ho fas, però no em fas un discurs. El que m'ha fet pensar, i porto més de 30 anys intentant pensar, és el voler viure. El voler viure és un sol verb, o bé són dos verbs que xoquen entre si. Em pertany el voler viure o és quelcom que comparteixo? I sobretot, com puc fer del voler viure un desafiament? Però un dia, en Pablo Molano es va matar. En Pablo Molano era un estudiant de filosofia i amic meu, un militar revolucionari implicat de ple en totes les lluites que han succeït a Barcelona dels últims temps i a qui demanaven 10 anys de presó. Però sobretot era un home generós i sense por que havia fet de la seva vida un desafiament. Quan vaig entrar a l'Ateneu Autònom, on havien posat el seu cos, un company em va dir: s'ha matat ell, però podia ser qualsevol de nosaltres. La seva mort va sacsejar-nos a tothom i va obrir un abisme que ens encolia. Llavors va ser quan vaig decidir escriure el llibre El gesto absoluto, el caso Pablo Molano, una muerte política. Jo no volia explicar per què s'havia suïcidat. Aquest per què és casual i alhora insultable. De fet, no m'interessava. Volia explicar què ens deia la seva mort a nosaltres, els vius, a nosaltres que en el fons som uns supervivents. A Pablo Molano, com a tants altres, el va matar la normalitat. La normalitat el va ofegar. Ho diré d'una altra manera. Pablo Molano tenia problemes amb la vida i aquests problemes són problemes polítics. Volia viure i no podia. I quan el voler viure no troba una manera d'obrir-se camí, el voler viure es plega i es gira contra si mateix. No volia convertir-se en una peça de la màquina capitalista, aquesta màquina de mobilització que només el coronavirus ha pogut parar, i això de manera relativa. Es negava a treballar la seva pròpia vida per tal de fer d'ella un capital. No volia ser un Joe Marc en el mercat de la vida. Ben al contrari, desitjava ser una mena d'interruptor que apagués els circuits elèctrics que fan funcionar dia i nit aquesta societat miserable i injusta. I això es paga. La societat no perdona a qui es manté dempeus i no vol ser humiliat. Va cremar la seva vida massa de pressa. Dins d'ell hi habitava una força de dolor que no va poder dirigir cap a on realment havia d'apuntar. Pablo Molano era una anomalia. Una anomalia és una vida desencaixada perquè no vol encaixar en aquest món. Avui tothom que no claudica enfront d'aquesta realitat és ja una anomalia. Avui, d'una manera o d'altra, tots tenim problemes amb la vida i tots estem malalts de normalitat. Per això dic que la malaltia que va portar a suïcidar-se, que el va portar a suïcidar-se, va ser justament el voler viure. Benvingudes, benvinguts a aquesta nova edició de l'Escola de Pensament. És aquesta edició doblement especial, en primer lloc, perquè després de moltes setmanes podem reprendre, mirant-nos més als ulls, aquesta invitació a la conversa, a la complicitat i, per tant, a la intimitat compartida que és l'Escola de Pensament. Deixeu-me, en aquest sentit, donar les gràcies a tot l'equip del Lliure que ha fet possible, en molt poc temps, poder-nos fer que ens puguem trobar de nou, tot i que sigui en un format molt reduït com el que estem fent avui. Però deia que també és una sessió especial perquè, sens dubte, la pregunta que volem compartir avui aquí és especialment delicada, és especialment fràgil. L'Escola de Pensament sempre intenta fer servir les eines de la filosofia i del teatre, per tant de la dramatúrgia i del pensament, per afrontar els grans conflictes del present. No volem fugir dels conflictes, és tot el contrari. Ens hi volem acostar des del dubte i des de la perplexitat, des de la intuïció a vegades, i com diria la Marina Garcés, sabem que no ho sabem tot, atrevint-nos a no saber i a més a fer-ho junts. A Espanya, el suïcidi
és la primera causa de mort entre els joves d'entre 15 i 29 anys. Cada 24 hores es produeixen 10 suïcidis al nostre voltant. Hi ha algun conflicte al present que sigui tan evident i tan brutal i a la vegada tan silenciat com aquest? I tot així, les xifres ens diuen molt poques coses d'aquestes ferides obertes del present. Acabem d'escoltar les paraules del filòsof Santiago López Petit, qui avui no ens pot acompanyar presencialment, però a qui li hem demanat obrir aquesta sessió amb una reflexió a partir del seu llibre, El gesto absoluto, que escriu precisament després de que el seu amic, el Pablo Molano, decidís morir voluntàriament. Quan algú decideix treure's la vida d'una manera més o menys sobtada, sempre ens ve la mateixa pregunta. Per què? Per què ho ha fet? Segurament és una pregunta que té tot el sentit en una societat atrapada en la lògica maquinal de les relacions de les causes i els efectes. Però aquesta pregunta pot esdevenir un segrest. Poc a poc cal desfer-se d'ella, no per recordar el mort o només l'última escena de la seva vida, sinó per recordar el viu que va ser i com ens parlen encara els supervivents, com ens parla a nosaltres. El mateix López Petit ens ho diu clarament. Ser fiel a Pablo no és quedar-se atento a la pregunta de por qué. Ser fiel a Pablo és preguntar-se què nos dice su muerte. Avui parlarem d'això. En el joc tan humà com inhumà de viure, l'absurd, l'esperança i la mort es troben a vegades d'una manera abrupta, insuportablement dolorosa. En aquesta sessió de l'Escola de Pensament, on volem parlar des d'un abordatge tan social com sanitari com cultural del suïcidi, sempre sense caure en la temptació del judici moral, volem preguntar-nos què ens diuen les morts dels nostres amics i familiars, dels nostres veïns o dels companys que un dia van decidir deixar de viure. La seva absència, més o menys sobtada, com ha desplaçat la nostra manera de mirar el món? Quins escenaris de la vida podem representar si no som capaços d'interpretar el que ens diu el seu gest absolut i també irreversible? Albert Camus, pensador que com pocs encarna els vasos comunicants entre teatre i filosofia, comença el seu assaig El mite de Sísif justament així, dient que no hi ha més que una pregunta, no hi ha més, perdó, que un problema filosòfic veritablement seriós, i aquest és el suïcidi. Què ens està volent dir exactament? Mentre el periodisme i la societat en general ha optat pel silenci i per tant per fer més gran l'estigma i el tabú, el teatre i la filosofia han parlat sempre sobre el suïcidi. També aquí hem trobat un terreny de llibertat per parlar del que no es parlava al carrer. Ofèlia o Romeu amb Shakespeare. La temptativa de suïcidi del dramaturg experimental Teplev a la gavina de Chekhov. La nena de l'Anna salvatge d'Ibsen. Són tants els exemples. Des del pensament, la filosofia n'ha parlat i molt. Plató, Sèneca, Montaigne, Kant, Durkheim, Cioran, o com hem dit, Albert Camus. Per parlar avui hem convidat a dues persones que d'una manera o una altra s'han vist obligats a pensar sobre el suïcidi i la seva representació pública, no des d'un lloc abstracte, sinó des de la ferida oberta que dèiem al principi, des de la perplexitat que travessa la fredor de les xifres i les estadístiques. Elena Serrano és metgessa de família i coautora del document per un abordatge social i sanitari del suïcidi del FOCAP. Benvinguda. Manuel Guerrero, filòleg, home de teatre, home de cultura, prolífic comissari d'exposicions a qui molts de vosaltres també coneixeu. Benvingut, Manel. Benvinguts i gràcies per acceptar la invitació. Volia començar amb tu, Elena. Et volia començar preguntant per aquest silenci del que parlaven. I és que també la ficció i l'art en general ens serveix per posar nom a allò que no té nom. Mentre els diaris han estat molts anys sense parlar del suïcidi perquè argumentaven que fer-ho portava el que s'ha anomenat l'efecte Werther, no? O sigui, com molts joves es van suïcidar després d'emmillerar-se en la lectura de Goethe,
Ara sembla que estem passant a, sembla, ho posarem en qüestió, que estem passant a adoptar una altra posició, i és el que s'entén com a efecte Papageno. També un personatge de ficció, en aquest cas de la flauta màgica de Mozart, un suïcidi que finalment no arriba a produir-se perquè el seu entorn és capaç de parlar-ne, però sobretot de parlar-ne des de l'empatia. O sigui, hem passat de l'efecte Werther, estem veient avui si passarem a l'efecte Papageno. Volia preguntar a Elena com ha evolucionat aquest silenci, aquesta forma d'estigma, tant a la comunicació pública però també a la consulta mèdica. Bueno, yo me gustaría hacer compartir también esta alegría de, ¿no?, de la presencialidad, que es algo como excepcional, y también agradecer, ¿no?, pues a todas las personas que han hecho posible este encuentro. Bueno, yo creo que quizá el efecto Papageno es un horizonte, uh-huh. Quizá todavía no hemos llegado a ello, porque nos habla del acompañamiento, ¿no? El efecto Werther nos habla de este efecto dominó que se produce en la noticia y que por esto ocultarlo, ¿no?, el silencio, y yo creo que el efecto Papageno es hablar de ello, pero acompañando, ¿no?, estando ahí, escuchando y creando vínculo. Y yo creo que eso lo podemos poner en duda, que todavía hoy lo hayamos encontrado. Yo quería, recogiendo un poco el hilo que nos lanzaba Santiago, ¿no?, un poco, a mí me parece importante comenzar esta conversación hablando de que el suicidio es una cuestión social, ¿no? Uh-huh. No es una cuestión social, y además es un síntoma de que algo le pasa a nuestra sociedad, y que como tal lo que nos invita es a pensar un poco en qué sociedad vivimos y qué sociedad queremos imaginar o querer, ¿no? Sobre todo desplazar un poco esta mirada individual de preguntarnos por qué la persona lo ha hecho, ¿no? En ese sentido, nosotras, las personas que hicimos el documento hace un par de años, que somos profesionales de atención primaria y que habíamos trabajado previamente un documento con el sufrimiento que había en la sociedad a raíz de la crisis en las consultas de atención primaria, hicimos este segundo documento un poco con la alerta que desde diferentes escenarios, ¿no?, la OMS y, ¿no?, la salud pública, alertaban de este aumento de cifras, ¿no?, del que tú hablabas. Y el segundo es el hecho de que, como pasa en otros aspectos de la medicina, la medicina y esta arrogancia de la prevención también lo roza en el suicidio, ¿no? Nos creemos capaces de poder prevenir algo. Y justo en esa época que nosotros empezamos a trabajar este documento, se había implantado en Cataluña un plan de prevención del suicidio, que también está en otras comunidades, y que justo ayer, ¿no?, salió una noticia que también se habla de la necesidad de implantarlo por estas altas cifras que ahora hay de los adolescentes. Nosotras en ese documento lo que hacíamos era enfocar y desenfocar, ¿no?, es decir, ir de lo individual, ¿no?, de lo singular que es la persona, sin olvidar lo social, ¿no?, y como lo que sí sabemos es que la crisis, ¿no?, las políticas de austeridad, lo que generan es un sufrimiento, ¿no?, que para muchas personas que comprometen lo que llamaríamos una vida digna, y esto, bueno, pues puede ser o no puede ser, ¿no?, la causa del suicidio, que no entraremos ahí, pero eso sí que es evidente, ¿no?, este sufrimiento que causa la crisis. Y nosotras, bueno, pensábamos que esto era importante señalarlo, ¿no?, aparte de recalcar que la prevención no va exenta de daño, ¿no? Siempre le atribuimos una buena causa, un buen efecto, y el estigma pasa por, ¿no?, por creer que nosotros lo podemos salvar todo. Y me parece importante señalar que hasta el siglo XVII se hablaba de muerte voluntaria, y ahí lo que parece simplemente un giro de lenguaje a suicidio fue una importante migración ideológica, ¿no?, porque pasamos a considerar la muerte voluntaria suicidio y algo relativo a la enfermedad, ¿no? Y esto tendría que tratarse en lo sanitario, y más concretamente en la salud mental, en la psiquiatría y en la psicología.
Claro, esa es una forma de clausurar, ¿no? No de abrir nueva pregunta, clausurar la persona es una enferma y como tal hay que tratarla. Y se trata desde lo individual y perdemos la perspectiva de lo que hablamos de los condicionantes sociales y, ¿no? Y de nuestra responsabilidad como sociedad. En el libro del gesto absoluto, Pablo lo explica bien, ¿no? Creo que habla de que el abordaje desde lo sanitario del suicidio despolitiza el malestar, ¿no? Y lo que hace es apropiarse de la vulnerabilidad de la persona y, ¿no? y volverla incluso más vulnerable de su propia situación. Nosotras reivindicamos eso, ¿no? que quizá intentando no aproximar a la persona y ayudarla, estamos haciendo más daño. Y luego las cifras, yo creo que también nos tienen que invitar a pensar, ¿no? Una cifra, estas cifras que son datos objetivos y en las que se basan determinadas decisiones políticas, tienen unos ecos, pero bueno, no, podemos no ocultarla y que nos inviten al debate, ¿no? Por ejemplo, lo que hablabas del que el 15% de las personas que se suicidan entre 15 y 29 años sea por el suicidio. Yo creo que nos debe interpelar como ¿no? como sociedad para pensar qué estamos haciendo con esta generación a la que, por otro lado, llamamos generación perdida, ¿no? Y no hay futuro. Yo, mi experiencia como en la consulta, que no dejó de ser una persona, o sea, la bata no me protege de casi nada, sí que he de decir que cuando alguien te expresa ese deseo de no estar aquí, ya sea el contexto que sea, una enfermedad, condiciones, ¿no? No tener trabajo, es algo que te conmueve, ¿no? y que nunca volverás a ser igual, ¿no? No hay un no retorno ahí y también incluso en la relación con la persona, ¿no? Y me parece que en el suicidio, más que visibilizarse un tipo de muerte, ¿no? Lo que se visibilizan son historias de vida, ¿no? Historias de vida más o menos enredadas, hay sufrimiento, pero lo que hay es una vida vivida, ¿no? Luego podemos hablar qué tipo de vida vivida, ¿no? Pero me parece que un poco las experiencias que yo he tenido era pues esto, ¿no? La persona me está hablando y lo que hablamos es un síntoma de algo, ¿no? ¿Qué pasa aquí? Y yo creo que desde la consulta lo que nosotros podemos ofrecer es una escucha basada en el respeto y el vínculo, ¿no? Estar ahí. Los protocolos, la prevención, yo creo que en gran parte lo que fomentan es el estigma, ¿no? Individualizas y contribuyes a ese silencio, ¿no? La persona se debe tratar, se debe. Bueno, de eso hablaremos hoy, de historias de vida. Al Manel Guerrero, una de las personas que li va contagiar la passió pel teatre, era Moisés Maicas. Junts van crear a la companyia Teatre Invisible un projecte ambiciós d'un teatre gens complaent, profundament experimental. Molts anys després, molta vida viscuda després, a Moisés Maicas va portar a escena una de les obres més colpidores del teatre que s'han portat a escena, que és la psicosi de la Sarah Kane. Aquí vam tenir el privilegi de veure aquella peça interpretada magistralment per l'Anna Alarcón. No oblidarem mai, no? El que transmet la peça de la Sarah Kane. Poc després, en Moisés Maicas va acabar amb la seva vida de manera voluntària. Jo t'agraeixo molt, Manel, que vinguis a parlar precisament de històries de vida, de la història de la teva vida també amb el Moisés. I volia preguntar com aquest repte, no, que el Santi ens posava, no, sobre la taula, com passar del per què ho ha fet a què ens diu la seva mort, no? Sí. Gràcies. Ho sent bé? Jo crec que sí, no? Va, moltes gràcies per la invitació. Bé, a mi em passa com a en Santi, que sí, havia llegit Cioran i havia llegit naturalment Camus i altres autors, però el suïcidi no era alguna cosa que tingués present. I igual que el Santi li va passar amb el Pablo Nolano, doncs va passar a mi
amb l'estimat amic i col·lega Moisès Maiques, i més amb l'emoció d'estar en aquest lloc. Aquí, aquesta va ser la seva escola de teatre. Ell va aprendre teatre a Mataró, però on es va formar com a director de teatre va ser aquí, amb en Fabià Puigcerver, amb en Josep Montañés, i bé, recordo justament aquí com entraven per aquella porta al teatre i com això era casa seva. Després ell va anar creixent i vam crear aquesta companyia de teatre, Teatre Invisible, i vam arribar a presentar aquí algunes obres, El banquer anarquista, de Fernando Pessoa, Cròniques de l'ultrason, de J.B. Foix, també l'obra de Novarina, Carta als actors, monòlegs molt potents, i bé, després la companyia, per diverses qüestions, es va anar per la mateixa dificultat de fer teatre aquí a casa nostra, i em vaig dedicar més a la gestió cultural, ell va seguir amb el teatre, i després d'un cert llunyania normal ens vam anar retrobant, i el moment que connecta, no?, amb aquesta xerrada d'avui és quan ell fa l'obra de Sarah Kane, Psicosi de les 4:48, monòleg amb Anna Alarcón, una actriu que aleshores jo no coneixia, que em va impactar molt, perquè ell era un bon director, però esclar, en aquella obra d'alguna manera havia arribat a un nivell de potència teatral, intel·lectual, vital, extraordinària. I bé, mai no havíem parlat de suïcidi ni de les mil d'hores que hem parlat, i aquesta obra, com sabeu, és la descripció del propi suïcidi de l'autora, que poc després es va suïcidar i l'obra es va estrenar pòstumament. És una obra impressionant, no sé si heu tingut ocasió de veure-la o no, em diu l'amiga que avui a les 8 a temporada alta la fan per streaming amb l'Anna Alarcón, justament. Això és casualitat. Sí. No estava en el guió. I bé, si haguéssim de parlar de teatre i suïcidi, aquí és tot. Aquí és tot, és una obra extraordinària, no em detendré més perquè està bé que parlem d'altres coses, però bé, va fer l'obra, va tenir un impacte important, es va presentar a Barcelona, va multar, etc. Però en cap moment jo relacionava que hagués fet aquesta obra amb el fet que 2 anys després se suïcidaria. Després va fer una obra extraordinària amb en Sergi Albert, que es va estrenar al Grec, el llibre de Montjuïc, que era un altre text de Novarina escrit en l'aire, una cosa extraordinària, que va fer parlar en Sergi Albert, que ja té mèrit, no només ballar sinó parlar. Un text dificilíssim, perquè la Novarina no és gens fàcil. I poc després doncs, ens vam retrobar una altra vegada perquè aleshores jo estava portant l'any Palau i Fabra i ell estava muntant amb en Sergi Albert i un altre equip un espectacle a partir dels poemes de l'alquimista. I mentre estàvem treballant en això, vaig anar a algun assaig, etc. Enmig dels assajos, un dia em van trucar que s'havia llançat al metro a 4 metres d'aquí, molt a la vora d'aquí. Clar, el camí em diu això, és un, el misteri de la vida, naturalment, no? Dos, el dolor que ell deuria sentir, tres, la soledat, perquè, com, i quatre, que no expressés ell aquesta necessitat o aquest dolor d'una manera més general, amics que són amics íntims, no? I per tant, tota la qüestió aquesta et planteja que quan el suïcidi et toca d'una manera personal i amb una persona individual és quan realment te n'adones, no?
de l'abisme i del que porta el suïcidi respecte a la vida i en aquest cas respecte al teatre. Recordo la cerimònia de comiat i és clar com en aquell moment es va parlar de les dificultats que avui un artista té per fer d'artista, per fer teatre, i com, en fi, va ser una de les causes doncs, que a ell li produïa dolor, li produïa dificultats. El que veiem i és claríssim és que el suïcidi és unes experiències on ens quedem sense paraules, no? Sembla que no n'hi ha paraules per explicar aquest dolor, que ja no és un dolor, és una patologia pràcticament del dolor, és un sofriment, va molt més enllà del dolor. Per això és tan sorprenent la pregunta d'Albert Camus, no? Que ens diu que és el veritable problema filosòfic. En Santiago López Petit, aquest llibre que us dèiem, no? El Gesto Absoluto, ens diu, recordant allò que deia Wittgenstein, que d'allò del que no es pot parlar és millor callar. I com sabem, del suïcidi és molt difícil de parlar, no? Tot així, en López Petit ens dirà, recordeu, del que no es pot parlar és millor callar. Creer que hoy en día puede haber algo de romántico o heroico en el suicidio ya no es banal, es simplemente ridículo. Wittgenstein tiene razón. Antes de repetir esos tópicos desfasados, es mejor callar. Y con todo, y sin embargo, hay momentos en que se debe hablar del suicidio. Por ejemplo, cuando un amigo se suicida, o cuando vemos cómo la sociedad se defiende con uñas y dientes para disimular los arañazos que la desgarran. I aquí entrem en un tema fonamental, crec, no? I és el paper de la societat, això que ens deia l'Helena, no? D'enfocar i desenfocar, de l'individual i el col·lectiu. Algú que també ha sabut sempre transitar entre el teatre i la filosofia, que de fet és les caixes d'eines que utilitzem a l'Escola de Pensament, és Artaud. I Artaud escriu que és la pròpia societat qui va matar a Van Gogh. De fet, hi ha una frase molt coneguda d'Artaud que se'ns hauria de repetir constantment. No? Artaud ens diu, ens recorda, que ningú es suïcida sol, no? Una mica en la línia del que ens explicava l'Helena. En Santiago López Petit hi entra de plena aquesta pregunta. Sí que és el veritable problema filosòfic de Camus, això segurament ho veiem en algun dels seus fragments, quan ens diu, quan diferencia, o també un problema capdalt que crec, que és la diferència, el matís entre culpa i responsabilitat. Diu, nunca aceptaré la relación yo, Santiago López Petit, culpable, Pablo, víctima. Me siento responsable con él de haber escogido juntos un modo de vida que nos lleva donde nos lleva, pero nada más. Y just després ens diu, rechazar una y mil veces la palabra culpa por todo lo que implica y sin embargo admitir que entre todos hemos fabricado una máquina de matar, una máquina de matar que mató a Pablo. Aquesta és la pregunta que us vull fer i que és molt difícil i que avui només hi podrem transitar, segur que no tenim una resposta, però que crec que és una pregunta que ens podria acompanyar. I és com ens fem responsables de la mort voluntària dels altres, sigui un pacient, sigui un amic, sigui un familiar, sense caure en processos de culpabilització que tenen més a veure doncs, amb la religió o amb altres visions de la vida. No? Quin és aquest matís, aquestes dues forces que estan sempre en contraposició, no? Culpa i responsabilitat. No sé com des de precisament, no? Des d'una consulta mèdica, també és un conflicte en el que heu de treballar, no? Sí, a ver, yo creo que la pregunta que pude hacer en esta historia es casi un automatismo y bueno, simplemente hay que recogerla, ¿no? Al menos yo las veces que me ha pasado la he recogido, he sido consciente de que, ¿no? De que eso te proyectaba, supongo que porque primero porque el suicidio de los otros te habla de tu propia muerte de alguna manera, ¿no? Entonces, no recogerla de esa manera quizás es que, ¿no? No reconoces esa interdependencia.
Pero como decía antes, yo creo que hay que ir más allá, ¿no? Y también de cómo vemos al otro. Cuando antes hablaba de la estadística, y vuelvo a los números porque es como algo, yo creo que en los números siempre nos dicen que el 90-95% de las personas que se suicidan tienen un diagnóstico de enfermedad mental, ¿no? Y yo creo que ahí hay que volver otra vez a en qué sociedad estamos, ¿no? Las personas que no encajan se las etiqueta, ¿no? de una enfermedad, y a partir de ahí este dato nos tiene que llamar la atención, ¿no? No como qué cantidad de personas tenemos con diagnóstico de enfermedad mental en nuestra sociedad, sino qué hace la sociedad ¿no? que enferma, ¿no? Esta sociedad que enferma. Y esto lo ligo con otra pregunta que también dejo por si alguien luego se anima, y es cómo nos puede este sistema capitalista en el que continuamente hay que reinventarse, ¿no? hay que estar con la flexibilidad, hay que, ¿no? que te confronta con tu propia autonomía y salvaguardarte tú, cuidarte tú, ¿no? este narcisismo, ¿no? que nos promueve. ¿Cómo esta sociedad que crea esta forma de ser nos puede ofrecer alternativa, ¿no? Porque lo que rompe es el vínculo social, y yo creo que esta forma de respuesta por la que me preguntas pasa porque haya un vínculo, ¿no? Y porque también por aceptar que hay una parte de la que no sabremos nunca, ¿no? Históricamente siempre ha habido una parte del suicidio que se ha interpretado como ligado a la condición humana, y probablemente eso siga existiendo y no encontraremos respuesta, por mucho que nosotros sigamos la lógica de qué ha pasado, ¿no? Y necesitemos saber. El que sí que es barreja en el suïcidi, i això en Santiago López Petit ens ho diu el gesto absoluto, és dos sentiments, derrota i desafiament. Vaig un fragment molt breu perquè crec que hi posa molta llum, no? Sempre apareix la idea de derrota, però també de desafiament. I ell, quan parla del seu amic, del Pablo, diu: tu suicidio se mezclava la derrota i el desafío. Reconocer el caràcter polític de tu muerte, al llibre es diu el caso Pablo Molano, perquè no és un homenatge, i parla d'un amor que és un amor polític. I per tant, reconocer el caràcter polític de tu muerte implicava mantenir unides les dues cares del gesto absoluto. La derrota, perquè si existir és nostra violència contra esta societat, tu muerte constituye un fracaso colectivo. El desafío, perquè la violència que ejerciste sobre ti extirpa nuestras excusas y señala al enemigo. Creieu això, que el suïcidi individual és una derrota col·lectiva? Com la comunitat a la que pertany la persona que s'ha suïcidat hauria de representar precisament, quan la representació sabem que vol dir presentar diverses vegades perquè formi part de la memòria col·lectiva? Tu has citat la cèlebre frase de Wittgenstein del Tractatus, no? Del que no es pot parlar, millor guardar silenci. Clar, davant del suïcidi, jo entenc el silenci de la gent més propera, perquè és que és molt difícil de dir alguna cosa, però respecte a la societat, als altres, crec que n'hem de parlar, crec que hem de recordar i intentar entendre per què aquesta acció radical, sigui política, sigui personal. I aleshores jo crec que la nostra obligació com a persones, com a creadors, és pensar el suïcidi com part de la vida, i per tant pensar-ho tràgicament, i en aquest sentit, tant el teatre com la poesia crec que són espais importants de pensament, la filosofia, naturalment, i jo crec que és molt important que no s'estengui el silenci, perquè el silenci és el que normalment ha volgut tancar el suïcidi. No se'n parla d'això, no se'n parla, no surten xifres. Quan algú se suïcida no ha passat res. I clar, jo crec que això sí que és una derrota col·lectiva, no? Que és no saber
veure la realitat d'aquell drama personal, que és drama col·lectiu, no? Ara estava recordant els amics, per exemple, un cas també molt dolorós, però que em fa veure què podem fer, no? Del suïcidi. I acaba de sortir un llibre de la Chantal Maillard, amiga, poeta important, que malauradament doncs, va patir el suïcidi d'un fill. I alhora resulta que va contactar amb un altre poeta que es diu Piedat Bonet, la qual també malauradament va veure el suïcidi del seu fill. I aquest fill es deia Daniel, la de les dues poetes. I ara ha sortit aquest llibre que es diu Daniel, Voces en Duelo, que és un diàleg entre les dues poetes, que van fer una cerimònia, una lectura pública de record dels seus fills a Màlaga. Bé, és això el que hem de fer. No ho sé, però em sembla important que se'n parli del suïcidi, em sembla important que les víctimes o les persones més properes puguin passar el dol i que puguin expressar-se, i el que crec que és un error és pensar que el silenci és la solució. Passa que parlant amb tu sobre això em vas fer veure una cosa que jo no havia vist mai, que hi ha una paradoxa, perquè mentre que el suïcidi és un gest absolut i irreversible, no? La lògica del teatre està basada en la repetició, no? I com transitem aquesta paradoxa? Moltes vegades el teatre el que ha fet és jugar amb una eina que té el teatre, que és l'extrascena, no? Quan la nena de l'ànec salvatge es suïcida no ho veiem, però és un silenci que sona, que està present. No està escena, però està present. No sé com el teatre pot jugar amb aquesta paradoxa, no? Que és la paradoxa de repetició, sí, en quelcom que no es pot repetir. No? Sí. Aviam, justament, per això he dit que en aquesta obra hi ha tot el que podem dir sobre suïcidi i teatre, perquè és que Sarah Kane, que era una dramaturga jove de molt d'èxit a Anglaterra, que va revolucionar el teatre anglès, abans de suïcidar-se va escriure aquesta obra, i aquesta obra descriu el seu suïcidi i explica per què se suïcida. Però aquesta obra no es va estrenar mentre ella vivia, es va estrenar després. Per tant, no sé, és que no, són dues coses diferents, no? El teatre, encara que sigui vida, és simulació, és màscara, és repetició, el suïcidi és vida, no es pot aturar, vull dir, no és vida, i una vegada la vida no existeix, ja no hi ha vida, no? Jo crec que la Sarah Kane és molt conscient d'això que em feies veure, perquè ho posen al títol, no? Psicosi de les 4:48 és perquè les 4:48 és l'hora que hi ha una repetició i és l'hora en què més gent estadísticament es suïcida, no? Com a mínim, crec que era a Londres, no? Que ell agafa una dada allà. Per tant, està jugant aquesta paradoxa de... Sí, aquí hi ha una cosa clau que jo crec que també l'Helena ens pot ajudar, i que la Sarah Kane també parla, que és la medicació, no? Tota la psiquiatria, i com normalment tots els tractaments a persones que tenen problemes psicològics o psiquiàtrics se solucionen amb medicació, no? I aleshores la pregunta és fins a quin punt aquesta medicació t'ajuda o altera tant la teva consciència que arriba a ajudar-te a acabar-te suïcidant, no? Perquè amb amics que parlàvem del suïcidi d'en Moisès, molts d'ells deien això és que la medicació que prenia l'ha trastornat. I la Sarah Kane és molt crítica amb això, precisament. Jo trasllado la pregunta a l'Helena, i de fet d'això en parla el Santiago López Petit, en parla, li diu el poder terapèutic, no?
Però volia, nosaltres a vegades pensem el que ens, aquí estem contagiats pel teatre, que només fem dramatúrgia des del teatre i la vida està plena de dramatúrgia. Ho veiem als parlaments, ho veiem a tot arreu. Suposo que una consulta mèdica, sobretot per un hipocondriac com jo, és tota una dramatúrgia. Jo vull preguntar com s'escenifica la prevenció, aquesta paraula tan complexa per vosaltres, no, de fer servir, amb algú que potser es suïcidarà però que no pot saber. O sigui, estàs escenificant quelcom que no ha passat. No? I quin poder, com interactua aquí el poder terapèutic i com interactua la teva capacitat de fer dramatúrgia d'això. No? Al final estàs amb una persona que has creat un vincle, tot i que sigui professional, i que estàs escenificant quelcom que no ha passat. No? Bueno, yo quería decir algo sobre la obra que a mí también me encantó y la recomiendo. Ahora respondo tu pregunta, Albert. Uh-huh. Un poco porque creo que la obra, al final sabemos lo que pasa, ¿no? Por la historia, pero algo que no habla es también es otra historia que nos habla de la vida, de su vida y de un sufrimiento, ¿no? Y yo en esta obra he encontrado matices que me ayudaban a entender algunas, ¿no? Algunas de estas escenas de la consulta, ¿no? Uh-huh. Porque ella sí que aclara que ella no quiere morir. O sea, ella quiere dejar de sufrir, ¿no? Y yo creo que estos matices en el lenguaje son importantes, ¿no? Ella habla de que ¿no? Que no necesita un médico y necesita alguien que le escuche, ¿no? Y respecto al silencio, claro, quería lanzar como una, ¿no? Quería poner una lanza en ¿no? Apoyando el silencio, en el sentido de un silencio que tapa institucionalmente, ¿no? Y que simplemente nos da la cifra y a partir de ahí se plantea propuestas preventivas de solución, es un silencio que lo que amaga, ¿no? Que lo que es el poder, ¿no? Y es el poder de suspender los significados de las personas, ¿no? Y no dar voz a quien tiene voz, ¿no? Y a su propia experiencia. Pero yo creo que en el tú a tú, al menos en la consulta, me parece que el silencio es una herramienta necesaria, porque las palabras sin silencio no tienen ningún significado, ¿no? Y luego está el silencio respetuoso de la escucha. Con lo cual, bueno, podemos hablar de distintos silencios que pueden ser incluso, yo creo que el silencio para dar voz, ¿no? Lo que nos decía Juan Mayorga, para dar voz a los sin voz, al final es, ¿no? Es una forma de crear vínculo que con el silencio institucional se rompe el vínculo social, ¿no? Parece que nada está conectado y esta cifra. Respecto a tu pregunta que me decía ahora, el plan de prevención del suicidio, por simplificarlo mucho, porque lo que propone es, pues cuando alguien en la consulta te expresa un deseo de muerte, tú deberías de pasarle una escala y en función de esa escala, según el número que le, ¿no? que tenga, a partir de 10 o esto, deberías de activar recursos, ¿no? O ir a urgencias del hospital, al psiquiatra, tal. Claro, esto a veces puede ser una expulsión, ¿no? Una expulsión primero porque te pone nervioso escuchar lo que hablamos antes, te conmueve y la persona ya entra en un circuito, ¿no? Que lo habla muy bien en el libro, entra en un circuito en el que su yo deja de ser, ¿no? Y su significado y su relato no se puede recomponer. Y está esta subjetivización que se prohíbe desde tu historia de vida, desde tu historia de vida, lo que tú quieres, y se espera que sea en lo que nos marca, yo creo, este sistema capitalista, ¿no? Que, ¿no? Que tú tienes que estar bien, no tienes que tener ningún malestar. Y quería decir, en el teatro habitualmente, no en el teatro del absurdo, que yo no sé nada del teatro del absurdo, ¿no? Pero estos días, leyendo la obra de y lo conectaré con la consulta, pero leyendo la obra del mito de Sísifo de Albert Camus, cuando le dedica la parte a la creación absurda, ¿no? Que hubo mucho que no entendí, pero me parecía que me aportaba como cierta brújula, quería entender que el teatro del absurdo, no sé, Manuel Sito,
es un teatro que muestra, pero, o sea, que sugiere, pero no, no dice, ¿no? Y que no, no sigue la lógica de un planteamiento nudo y un desenlace, ¿no? Sino que el lenguaje parece ilógico, los personajes aparecen desdibujados, que yo creo que eso es lo que pasa en nuestra sociedad. Al final nosotros no, no nos reconocemos en nada, ni en nadie. Y en la consulta yo creo que muchas veces lo que pasa es también está lo ilógico, ¿no? Aparece un nudo con un lenguaje, habitualmente la medicina intenta traducirlo al lenguaje científico, a escalas, ¿no? A etiquetas diagnósticas, pero el arte, supongo el arte de la medicina, es como manejarse con ese nudo expresado de múltiples formas. Y luego, respondiendo a Manuel, lo de los fármacos, sí que se saben pocas cosas, pero sí que se sabe que, y sobre todo en adolescentes, se sabe que ciertos antidepresivos están asociados a ideación autolítica y a muerte. Eso sí, sí lo sabemos, ¿no? O sea, pero que tiene que ver con este hacer daño, ¿no? De ver el suicidio como una enfermedad y no abordarlo desde otra... Desde esta perspectiva social. Y algo que habíamos comentado alguna vez, ¿no? Que siempre cuando se habla de suicidio se piensa en mente, ¿no? Y no se piensa en cuerpo. Y precisamente el teatro nos muestra que la verdad, si no pasa por el cuerpo, no es verdad, ¿no? Y nunca hay ese enfoque desde el cuerpo. Os quería preguntar, para ir avanzando, sobre otro de los temas sobre el suicidio de los que no se suelen hablar o no se suelen hablar mucho, que es la tentativa de suicidio, ¿no? Los índices son también avasalladores, ¿no? Els experts ens diuen que una persona amb tentativa no vol morir, l'únic que vol és deixar de patir. Això em permet entrar a un altre, perquè el que podem fer avui és compartir intuïcions i lectures, eh? Però em permet compartir una lectura que crec que és important, que és O no sé, que és una antologia de textos filosòfics sobre el suïcidi que va anar a cura de l'Oriol Ponsatí. I en aquest llibre recull un text molt breu de Schopenhauer que em parla una mica d'això. Jo crec que ha sortit, però en podrem parlar, que és de la dignitat de qui s'ha suïcidat o qui s'ha intentat suïcidar, però sobretot de que era algú que volia viure, no volia deixar de viure. El que volia era deixar de patir, no? Schopenhauer diu: el suïcida vol la vida. Simplement està insatisfet amb les condicions sota les quals se li presenta. Per tant, destruint el seu cos, no? Aquí la pregunta del cos, de cap manera renuncia a la voluntat de viure. És el voler viure, no?, del que ens parlava el Santiago López Petit. Si no, el que renuncia és a la vida, no a la voluntat de viure, no? I aquí, un altre cop, us pregunto sobre com podem fer per ajudar que sigui la memòria de la persona que ha intentat suïcidar-se, o si ho ha fet o no, finalment, com una persona que volia viure, no com una persona que volia morir. Fins i tot, com podem veure'n una mica de llum en aquesta lluita per la vida. Al final, el memento mori, aquell tòpic llatí, el que ens està dient és: recorda que moriràs, perquè ens parla de mort, perquè ens vol parlar de la vida. No, no sé si podem fer aquest gir de pensar en les persones que han mort, que eren persones que volien viure. Amb el Montse Ismaica, amb tota la seva trajectòria personal, ho saps millor tu, però la trajectòria de creació, precisament del que parlava Albert Camí, és una trajectòria de molta vida, d'una intensitat molt forta. No? Bueno, és que ell estava en el moment, jo crec que artísticament, més bo d'ell, perquè havia arribat veritablement a una, si es pot dir, maestria, no?, del seu ofici. Estava pensant en Sòcrates. I tant. Clar, Sòcrates se suïcida per la veritat. Aleshores, clar, hi ha, amb això que dius, un problema amb el suïcida, que és que ell se suïcida per la seva veritat, no? Pot ser una veritat social, però normalment la seva veritat és aquesta, i en aquest sentit és el que és una bufetada a la societat, no?, el suïcida, perquè està dient que la societat viu en la mentida, no?, i que per tant ell se suïcida perquè no té altra sortida.
Sí, no sé si també la cultura ens pot permetre a ser més ambiciosos amb el llenguatge, perquè parlem de suïcidis d'aquella persona que es troba la vida d'una manera doncs, molt immediata, no? I per tant irrepetible. Però no sé si hem de parlar de molts més suïcidis que aquests, no? La inanició, la gent que deixa de menjar, pensem en Simone Weil, no? Que al final de les seves vides li diuen que té una anorèxia mística. Qui es deixa portar per una addicció s'està suïcidant a poc a poc. No sé si d'alguna manera hem separat els suïcidis, hem separat la decisió de no patir d'aquesta manera pels que són un gest absolut i pels que són un gest que no és absolut, però és igual de radical, perquè estàs decidint morir voluntàriament. No? Yo ahí, creo que lo hablamos el otro día, hay un libro que se llama Desaparecer de sí, de David Le Breton, que él utiliza el concepto de blancura, ¿no? Y como esa decisión de desconectar, pero seguir de cuerpo presente, ¿no? Y él analiza, todo su trabajo tiene que ver con la relación del cuerpo, que hablábamos que el suicidio se entiende como una enfermedad mental, pero como del ligado del cuerpo, aunque es el acto final el que no, es el daño con el cuerpo. Y él habla pues, de ciertas situaciones en nuestra sociedad, o sea, de ciertos contextos en nuestra sociedad que se pueden interpretar como un desconectarse, ¿no? En ese libro habla de la depresión, habla de la anorexia, incluso habla de la demencia, ya sé que desde ámbitos de la medicina muy biológico esto, ¿no? Pero es muy interesante porque me parece que tiene que ver con estos otros suicidios de los que tú hablas y que nosotros ya hemos normalizado, porque muchas de esas situaciones también de nuevo vuelven a depender de la psiquiatría para darle un significado, ¿no? En lugar de abordarlo como qué está pasando a la sociedad que necesita tener, ¿no? Que tiene a tanta gente enferma. Alguna cosa està passant perquè aquests dies estan sortint molts reportatges, articles, sabem que la crisi porta més suïcidis i el que repeteixen els supervivents, per tant, la gent del voltant de la persona que ha decidit deixar la vida voluntàriament, és que el més just és recordar-ho a l'ésser estimat per com va viure i no per com va morir. Crec que parlar del suïcidi, sigui des del teatre o la filosofia, també és parlar de la dignitat de qui no té veu ara per defensar-se de l'estigma. Això, que ho diem des d'ara i aquí, en realitat era una de les coses que demanava un senyor que es deia Karl Marx. Directament ens parlava d'això, no? Com aquesta ferida oberta del present és del present, però ve de molt lluny. No? Marx ens diu, s'ha cregut que podríem ser capaços d'aturar els suïcidis mitjançant càstigs abusius i amb una espècie d'infàmia estigmatitzada sobre la memòria del culpable. Què en direm de la indignitat d'un estigma llançat sobre persones que ja no es troben aquí per defensar les seves causes? No sé com podem apel·lar, com podem cridar a la dignitat de qui no està aquí per defensar-se d'una etiqueta que li hem posat nosaltres injustament. No? No sé quin paper té la cultura amb això. La cultura, quan dic la cultura, dic la creació, dic el teatre, dic el pensament. Bueno, jo diria que la memòria, no? La memòria és el que dignifica qualsevol acte, qualsevol record. I en aquest sentit jo crec que és molt important això, reivindicar els suïcides, no per reivindicar el suïcidi, sinó simplement per aprendre del que ells han fet, vull dir, perquè després també hi ha un problema d'incomunicació molt fort, no? Suïcides, algú que es va aïllant i arriba un moment que només es parla ell mateix fins que ja no pot més, no? Aleshores, aquí tenim un problema que és la moral religiosa, no? Esclar, vivim en una societat que encara viu en tota la tradició catòlica cristiana en la qual el suïcidi era un pecat, no? Per tant, esclar, aquest estigma del suïcidi socialment és molt present i més, és clar, en segons quines societats i en segons quines edats, no? Que eren. Però jo crec que el que nosaltres
crec que hem de fer és ajudar a dignificar el suïcidi com una opció personal. No? Sí, no, yo recordaba un estudio que os comenté el otro día que había hecho un psiquiatra, Guillermo Rendueyes, en Asturias, que él bueno, hacía como un estudio con las familias también de gente que se había suicidado y descubrieron que cuando se inició una investigación policial, ¿no? O sea, una investigación para saber qué ha pasado, normal, bueno, el primer objetivo es descartar que es un homicidio, ¿no? Pero cuando había cartas, cuando había notas que dejaban las personas, esto no se quedaba registrado en nada, ¿no? Era el testimonio de la familia o el testimonio de la policía el que luego se recogía en el sumario, ¿no? Y yo creo que, claro, que tenemos un problema de nuevo a la voz de determinadas personas que ya hemos decidido que no van a tener nunca voz, ¿no? Bien por la etiqueta diagnóstica o bien cuando ya se van por esta situación. A mí me sorprendió mucho, ¿no? Porque, bueno, él decía que en su serie no habían encontrado muchas notas al final de vida, pero había algunas que sí, ¿no? De despedida o de razón. Y esto quedaba oculto, ¿no? Formaba parte del silencio con el que se va. No, y esto tiene que ver mucho con cómo escenificamos, porque el teatre és un joc d'elipses, o sigui, el que fa és triar quines escenes vull explicar. Tu no pots explicar tota una vida, no? I les malalties i el suïcidi, no perquè sigui una malaltia, però és un final tan abrupte que sempre es queda enganxat, no? La persona queda enganxada d'una manera molt difícil de destriar amb el final que ha tingut, no? No recordem la persona que va fer això o va fer allò, o ens costa moltíssim temps en recordar-ho, no? I jo crec que això, si era una derrota no haver acompanyat aquella persona al seu patiment, també és una derrota i un desafiament desenganxar-lo del seu final. Igual que una persona que no mor d'Alzheimer no era una persona amb Alzheimer només, una persona que mor a causa d'un suïcidi no és un suïcida, és una persona que va viure i va morir, com totes les persones d'aquest món. Probablemente yo creo que el teatro nos invita a tener presente, ¿no? Algo que también ocultamos como sociedad, ¿no? La muerte, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que es esta posibilidad. Yo en la consulta me siento privilegiada, siento como cierto privilegio el que cada persona para mí es una muestra de una forma de vivir, una forma de sufrir, una forma de morir diferente. No hay una única forma, ¿no? Y eso lo comparo con mi afición a la literatura, pero también podría ser el teatro, ¿no? Esta forma de recordar, ¿no? Que la muerte forma parte de la vida, ya alejándolo un poco del suicidio, pero de forma general, ¿no? Molt bé, portem una hora conversant, tot i que és millor callar que no parlar, ens diu Wittgenstein. Crec que podem parlar i, com a mínim, compartir preguntes, intuïcions. És el moment de compartir les vostres preguntes o els vostres comentaris que li vulgueu fer al Manel i a l'Helena. No sé si algú vol aixecar... Sí, per aquí, sisplau. Veig molt malament. Si ens dius el teu nom... Sí, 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 sí. Hola. Està? Ah, vale. Hola, jo em dic Laia, bueno, soc resident de Medicina Familiar i Comunitària i bueno, m'ha agradat molt tot el col·loqui, moltes gràcies. I tenia una pregunta, bueno, més cap a l'Helena, per una cosa que has dit al principi, que ho pregunto totalment des de la desconeixença, que has dit que l'abordatge sanitari a vegades pot fer més vulnerables a la persona davant del suïcidi, si no ho he dit malament. En quin sentit? O sigui, què estem fent malament? O com ho hauríem d'abordar, si no és com la manera com ho estem fent? Bueno, yo lo he intentado explicar luego con en qué consiste el plan de prevención del suicidio, ¿no? Que es registrar el riesgo que tú tienes a partir de una escala e intentar todo clasificarlo, entender el protocolo como algo que nos ayuda a decidir, y no como una decisión y no como una brújula, que al final no te tiene que alejar de la persona, ¿no? Y porque si al final son etiqueta sobre etiqueta, la etiqueta estigmatiza, ¿no? Yo creo que la escala de riesgo
lo único que puede fomentar ese estigma, ¿no? Y en los estudios que hay se sabe que la mayoría de la gente que en esas escalas que se proponen utilizar luego no se suicidarán, o sea, no nos sirven para determinar qué persona lo hará. O sea, son insuficientes, pero sí que podemos expulsar y romper el vínculo con la persona. Hi ha alguna pregunta per aquí? Després per aquí. Primer us vull agrair que intervingueu i podeu fer preguntes. Sí, per aquí primer, sisplau. Sí, aquesta companya. De fet, l'Escola de Pensament el que fa no és un torn de preguntes, sinó és una invitació a pensar junts. De fet, l'Helena ens coneixem perquè va venir a l'Escola de Pensament, per tant, podeu fer preguntes, intervencions, reflexions, és una invitació a pensar junts. Sí, acompanya. Sí, bueno, m'han agradat molt les dues intervencions. Volia fer també esment de m'ha agradat molt la intervenció de la Helena quan parlava, jo em dic Araceli i soc psicoanalista, Araceli Teixidor. Quan ella posava de relleu la bondat també del silenci, és a dir, entre el no parlar o al dir-ho tot, hi ha un marge de silenci que s'ha de respectar per la naturalesa mateixa del que estem tractant i que el fet mateix de que no vinguin les paraules ja ens indica que hi ha alguna cosa del silenci que és primer. I llavors, dues coses volia dir, dues reflexions que se'm suscitaven a partir del que esteu parlant. Una, per això que deies de la dignitat del suïcida, em sembla que una de les qüestions, o el que a mi se'm suggereix, seria preservar alguna del seu silenci, precisament. Preservar alguna d'allò que no podem de cap manera saber de què va passar amb aquest acte. Més enllà de la història, de la nota, del que sí que es pot saber de la seva veritat, però hi ha un punt insondable i això jo crec que per la seva dignitat és el que hem de preservar. I després, que entre la idea de la mort voluntària i la malaltia, em sembla que també diríem que cal reconèixer la complexitat del fet i que parlar de mort voluntària de vegades semblaria que hi ha molt de conscient en aquesta decisió i sabem que molt de conscient moltes vegades no hi ha, de vegades són decisions llargament meditades però de vegades són l'impuls d'un moment i per tant bueno, em sembla que no es pot dir malaltia com anul·lant la voluntat totalment del subjecte, com mort voluntària, com si fos realment una decisió presa amb plena consciència, que de vegades sí, però segurament no sempre. Molt bé, si voleu, perquè podem parlar tots, la companya volia fer una pregunta i després una altra, anem recuperant preguntes o reflexions, sisplau. Bona nit, em dic Roser i us agraeixo la bibliografia que heu anat mostrant un i altre i us volia fer tres preguntes. Una en referència a l'estadística de la causa de la franja dels joves. Hi ha un biaix de gènere? Aquesta és una pregunta. L'altra seria l'estadística amb la gent gran? Que ho desconec totalment i no sé si em podeu donar xifres. I la tercera seria, potser ho tinc mal entès, però com que el suïcidi a les famílies a vegades es repeteixen cíclicament, o hi ha nissagues de suïcidis, diguem-ne, famílies on s'han produït diferents suïcidis. Això és una llegenda o té base científica? Gràcies. La última no l'entendí. Sí, sobre les nissagues de suïcidi, si és una llegenda o és veritat que veiem patrons, per exemple, tema familiars. Genètic, no? Sí, és un tema genètic. Ah, la genètica. Sí, vols, després tenim alguna pregunta més. Bueno, sobre el género, creo que lo íbamos a hablar antes, ¿no? Sobre las estadísticas dicen que mueren más hombres y que las mujeres tienen mayor intento de suicidio. Y de nuevo yo creo que esto lo podemos interpretar como,
como qué sociedad tenemos, ¿no? Es decir, las mujeres tienen un intento de suicidio y utilizan la los psicofármacos, pero son las que más consultan, ¿no? Son las que más vienen a nuestra consulta, a las que más diagnosticamos y a las que les damos más medicación. No que sea la medicación, sino que el propio sistema probablemente le facilita, ¿no?, la forma. Esa es mi hipótesis, pero sí que hay un este. Y luego tendrá que ver también con el rol de cada uno en la sociedad, el cuidado. No desconozco las cifras de gente mayor, también las hay, sí que las hay. Aquí hi ha un tema que no hem abordat, que quan es diu mort voluntària, també es parla de l'eutanàsia, no? Que en aquest cas sí que acostuma a ser amb gent més gran, no? Sí, hablamos el otro día, ¿no?, que al final, pensando sobre esto, también ¿no?, tiene algo de relación con el debate pendiente social con la eutanasia. Sí, sí reconocemos que algunas de las causas son dolores, o sea, son sufrimientos, ¿no?, por que se podrían evitar de otra manera. Aunque creo que lo hablamos el otro día, cuando se facilita medicación, ¿no?, en una asociación de muerte digna, recuerdo una charla, decían que cuando se habla con la gente, se le facilita la posibilidad de medicación, un alto porcentaje no la utiliza. Y por ahí va la necesidad de hablar, de acompañar, de estar, ¿no? Sobre la causa genética, desconozco. yo creo que nos aleja, nos aleja un poco de aceptar que hay cosas que no sabemos, como decía Araceli, ¿no? Y yo creo que es esta imposición a veces de lo biomédico en nuestra cultura, ¿no?, para llegar a entender ciertas cosas. Pero yo desconozco que haya una causa genética, aunque sí que es verdad que, ¿no?, está descrito que ¿no?, familiarmente. Això al teatre és meravellós perquè sempre hi ha una extra escena i jo sento plorar un nen, que és un crit de vida brutal darrere meu. No sé si l'et sentiu, però és constantment, eh? Hi ha més preguntes per aquí. Jo volia apuntar alguna cosa que no és per sortir una mica de la lectura mèdica només, però és molt... perquè la... com et deies, perdó? Araceli, sí. Hi ha una cosa en el teatre que és molt curiós. Fins a Chekhov es feia el que es deia los apartes, no? Els soliloquis. El personatge anava cap a un lloc i explicava... no hi havia espai pel silenci. En el teatre explicava al públic quina era la seva ferida. El Chekhov, a partir de la gavina, és molt curiós que la gavina es reflexioni sobre el suïcidi, és a partir de llavors que som nosaltres qui hem d'interpretar quina és la ferida. No en fan soliloquis, no hi ha los apartes. I és molt curiós aquesta necessitat que imposa Chekhov sobre els silencis en el teatre, que és fonamental. El teatre contemporani, sense les marques dels silencis, i són silencis molt respectuosos amb els personatges, en aquest cas, no es pot entendre la dramaturgia contemporània. I volia fer aquest fil perquè hi ha un canvi de paradigma brutal amb el teatre a partir de Chekhov i d'aquesta necessitat que el personatge no s'autojustifiqui constantment, sinó que siguem els altres qui hem d'interpretar també el patiment, no? Hi havia la companya al costat... Una cosa solo, porque con lo que decía Araceli, a mí me parece interesante retomar la metáfora de la sombra, ¿no?, que todos tenemos. Es decir, bueno, que, ¿no?, es esto que traemos de, ¿no?, el lenguaje, el deseo desde pequeño, la forma en que hemos interaccionado desde pequeños, pero también esa zona oscura que probablemente ni nosotros mismos llegamos a saber y que hay que respetar, ¿no? I la sombra és algo que no nos podemos quitar de encima. Al costat d'Araceli hi ha una companya i després una companya al costat. Sí, bueno, jo soc Maria José i soc també metge de família. I, bueno, volia plantejar una mica que l'ocultació del suïcidi o el no plantejar-nos la mort voluntària entre cometes que té de voluntarietat també té a veure amb l'ocultació de la mort. En general, no només de l'amor per suïcidi, sinó de l'amor en general. I el que volia
plantejar una mica és les característiques de, entre l'amor o el suïcidi en els homes i les dones, no? I jo crec que és un tema que estaria bé que poguessin reflexionar, no? Lo dic perquè a mi, en la meva formació, em van explicar, que i crec que tu ho has plantejat abans, que la gent que intenta suïcidar-se i no ho aconsegueix és perquè no vol suïcidar-se. Mm-hmm. I això me lo van explicar a mi, a la meva... O sigui, me van dir això exactament. Jo crec que això és fals. Eh? I perquè després me deien... i les dones lo intenten i no lo aconsegueixen, i en canvi els homes lo intenten i sí lo aconsegueixen. I això no us lo deien en la formació com a professionals. Jo crec que això és fals. Eh? És a dir, l'intent de suïcidi a vegades fracassa, però no perquè la persona vulgui que fracasse, no perquè la persona no volgués suïcidar-se, sinó perquè li fracassa. Eh? I entre altres coses, jo tinc la meva hipòtesi, però que a discutir és perquè les dones tenen unes armes que són més suaus, no fan tan mal. És a dir, una dona treure una pistola i matar-se, o els homes utilitzen armes més dures i per tant se triomfa més, diguem-ne, i en canvi les dones utilitzem unes armes més toves, les nostres armes són més toves, moltes vegades són les pastilles que ens dona el psiquiatre i això moltes vegades no fa l'efecte desitjat. No? Bueno, ho dic per un tema que jo crec que, no sé, l'Helena poder ha treballat alguna cosa, no? És les característiques del sexe en la consecució o no de l'acte suïcida. No? Si voleu, la companya fa la pregunta i després recuperem. Bueno, no sé si té molt a veure, podíeu repetir un moment la frase de Wittgenstein? Sí, bueno, d'allò del que no podem parlar val més callar, més vale. O menys traduït del... Llavors, em sobta, perquè no sé percentatges ni res, no? Però quan dieu, per exemple, que algú que es vol suïcidar és algú que realment vol viure, el que vol és deixar de patir, no sé percentatges, però part d'aquesta gent ni tan sols és conscient que està patint. Llavors, quan intentem silenciar, ja sigui perquè no sabem trobar paraules o perquè estem medicant, llavors el que estem fent és evitar aquesta reflexió, encara estem tapant més aquest sofriment, per tant encara estem potser donant més incentius a que la persona realment acabi amb aquest sofriment que ni tan sols no és conscient. Llavors hi ha aquest doble fracàs que jo veig en la societat, que és què estem fent malament perquè hi hagi tants de sofriment en realment vides que tenim una certa comoditat, i dos, què estem fent per tapar aquest sofriment i evitar que es pugui parlar-ne, no? Perquè de vegades el sol fet de portar-lo a la llum o portar-lo a la consciència i poder-li posar paraules i poder-lo parlar, sabem que amb qualsevol problema pues, es pot relativitzar, no? Pues, jo no dic que sigui qualsevol problema, però per tant veig una mica aquest doble... Bueno, doble fracàs com a societat, i és bueno, no sé què podem fer, però bueno, pues per pues això, no? Intentar doncs, sí, ficar-li paraules o fer una mica més conscient aquest sofriment. Sí. Manel, no sé si vols dir... Jo quan deia, jo he citat una declaració d'una experta, d'una psiquiatra, es referia a la temptació del suïcidi de les persones que normalment, la majoria, és evident que haurien de singularitzar, eh? Cada persona és un món, eh? Però la majoria diuen que ells volen viure, el que no volen viure és així. A això em referia, eh? no a que ho ha aconseguit o a no aconseguit, que això era un tòpic, no? que arrossegant des de fa molts anys. I a més hi ha un aspecte entre allò femení i masculí, si podem parlar amb aquests termes al segle XXI, i que té a veure amb la representació. Hi ha una romantització del suïcidi que encara arrosseguem. Quan ens parlen de Marilyn Monroe encara ens ensenyen fotos, no? de la seva habitació, com es va treure la vida. I això és una idealització profundament masculina o com a mínim patriarcal. No? Hi ha una mirada encara que estem arrosseguent d'això. I això sí té a veure amb la dramatúrgia i amb la representació de la mort. Sí. Estava pensant en poetes suïcides. La pistola i això, perquè clar, m'han fet pensar. Gabriel Ferrater sembla que es va suïcidar amb el cas de la...
i altres poetes també. Sí que Mayakovsky em sembla que es va donar un cop de... Sílvia Plath, no? També. Sílvia Plath. No, no sé, m'ha sobtat, no, aquesta intervenció, però el fet que hi hagi més homes suïcides que dones, alguna cosa deu voler dir. Sí, aunque no lleguem a saber-lo. El misteri queda aquí. Teniu alguna intervenció més, alguna pregunta? Potser, sí, la companya i el senyor. Potser té a veure amb la comunicació, amb la capacitat empàtica de la dona respecte a l'home, no? Que sempre li costa més, no?, d'expressar-se. No sé. Tenim aquí, i si algú vol fer alguna més, estem acabant, la podem fer totes, la companya, sisplau. Jo el que volia comentar... Digue'ns el teu nom, sisplau. Així ens... Faig dir Muma i soc artesana. El que m'agradaria diferenciar, que no ho hem anomenat, és entre el suïcidi de qui no té eines o està malalt i el suïcidi el suïcidi adult, madur, meditat i conseqüent. I respectable. I, entre cometes, admirable en segons quines situacions. I després una altra cosa que per mi és molt important és que és a l'adolescència, en el moment en què tu et dones compte que pots disposar de la teva vida, que és quasi bé l'única cosa de la que pots disposar, que et sents lliure i és llavors quan pots decidir si vols o no viure-la i com. I això és un tema que costa que surti, però per mi que és la base del tema del suïcidi. Molt bé. No sé si voleu dir quelcom mentre el senyor planteja la pregunta. Sí, bona tarda, jo em dic Andreu Valls. He trobat, podria faltar, vosaltres que sou experts i que hi heu pensat molt, qualsevol comportament humà o qualsevol anàlisi de qualsevol realitat humana, social, normalment ajuda molt els que no hi hem reflexionat gaire a dir, com que són molt repetitius els comportaments, doncs de la mateixa manera que els divorcis, hi ha quatre tipus de divorci o dels d'això, doncs no he trobat a faltar de dir, dels suïcidis hi ha, no és el mateix el suïcidi de l'Stefan Zweig que el suïcidi d'aquella noia que fa poc que va haver de llançar el seu fill i estava a la presó, és a dir, i per tant he trobat, i ho dic des de la ignorància de no haver reflexionat ni d'haver llegit gaire sobre el suïcidi, o molt poc, de dir, m'hauria ajudat molt de dir, és a dir, que hi ha quatre tipus de suïcidi globalment. No és el mateix el Stefan Zweig, etc. I ara ens dedicarem, avui parlarem, o sigui, farem una pinzellada de cada un d'un tipus, perquè són característiques, hi ha topologies diferenciades. Només això, no sé si ha sigut volgut. Ha anat sortint, perquè ja ho hem dit, hi ha molts tipus de... Hi ha diferents, el suïcidi d'una persona gran que diu jo ja estic cansat de viure, ja no em passa res a la vida, ja he acabat la meva vida, ja m'han diagnosticat la L, tinc 70 anys, què he de fer amb aquesta vida? Això és un suïcidi, pot ser un suïcidi, i no és el mateix d'un jove que diu no té... Bueno, acabo, és a dir, no sé si... Em hauria agradat que haguéssiu tipificat... No sé si existeix una tipologia. Sí, Durkheim, no? Sí, sí, claro. O sea, que lo podemos... O sea, yo creo que aquí está en reconocer que podemos hacer desde nuestra posición la clasificación que queramos, pero siempre se escapa algo de esa, ¿no? De por qué pasó. Y por eso yo he huido un poco de las estadísticas, primero porque los números que tenemos están secados por la forma en que nosotros en que se recogen los datos. Primero lo sabemos cada dos años, la hipótesis es que no todo lo que está recogido está, ¿no? Y bueno, y esa tendencia a entenderlo todo desde el objetivo. Y he ido un poco pues a escapando un poco de ahí a plantearnos que algo que sí sabemos, ¿no? Y es ese sufrimiento que genera este tipo de sociedad que tenemos. Y, por ejemplo, en la época de la crisis hay un estudio del Observatorio de Salud Mental de Barcelona, de personas que acudían a servicios sociales, y lo que hablaban era esto, ¿no? del sufrimiento de sentirse incapaz de seguir con su vida, de sentirse fuera de esta mecánica, bueno, lo que habla Santiago en su libro, de sentirse, ¿no? de este
mecanismo productivo en el que hay que estar. Podemos tipificarlo, pero yo creo que hay que reconocer que siempre habrá algo que no sepamos. A mi em fa l'efecte que, malgrat que hi hagi tipologies, que segurament hi ha, cada suïcidi és singular. No respon mai a un paràmetre concret, és inexplicable normalment. I després jo crec que la majoria de suïcidis no responen a una sola qüestió, no? Sinó que és una complexitat d'elements el que acaben portant aquesta persona. I que la realitat és que moltes d'aquestes classificacions se faran des de l'altre lado de la mesa, no? Des de con la bata, i per això hablamos que de la dificultat de la voz de quien realmente lo le pasa, no? No el que se va definitivamente, però l'intento suicidio no tienen voz, no? Entonces, bueno, ¿será una clasificación hecha desde dónde? Esa sería la, ¿no?, la pregunta. De fet, la sociologia sí que ho ha fet, no? El Durkheim en parla de quatre tipus de suïcidi. Trobaran aquest llibre o qualsevol text on Durkheim parla d'això. En tot cas, de les tipologies ens parla el teatre, no del suïcidi, però el teatre, quan fem classes de dramatúrgia, sempre diferenciem entre construir un arquetip que parla sobre una essència d'un personatge i construir un estereotip, que el que parla és de fer-ne una caricatura. No? Jo crec que la nostra obligació, com a mínim, és quan pensem en algú que ha decidit morir, sigui d'una forma que portava molts anys donant-li voltes o d'una forma molt impulsiva, és no fer-ne un estereotip. No? Jo crec que aquestes sí que podrien ser caixes d'eines que ens dona el pensament. I per introduir altres variables, no? L'hablamos el otro día del tiempo, no es lo mismo el suicidio del tiempo en Occidente, donde nuestro tiempo es siempre como algo, ¿no?, sucedido, pasado, presente y futuro, y no en Oriente, que es algo, el tiempo, más circular. Bueno, yo creo que es eso, y luego para qué nos va a servir la clasificación siempre en este intento de prevenir algo que realmente... No sabemos, y con esto no quiero dejar en un vacío ni eximir la responsabilidad que tenemos desde la sanidad, ¿no?, desde lo sanitario, lo social, por hacer algo, ni el reconocimiento del sufrimiento del entorno que se queda sin esa persona, como decía Manuel, ¿no? No estoy analizando en ese sentido, pero profundizando en la complejidad, porque desde los planes de prevención, desde entender el suicidio como una enfermedad, quizá estamos simplificando lo complejo. Ara sí que el temps se'ns ha acabat. Jo vull acabar amb una escena, ja que estem entre escena i pensament, i és una escena que va ocórrer el 1969, al gener. Un estudiant precisament molt jove, un estudiant de filosofia precisament, a Praga, el Jan Palach, decideix suïcidar-se cremant-se viu a la plaça més important de Praga, la plaça Venceslau, per protestar contra una vida que era guiada per l'autoritarisme. En aquell moment hi ha un home de teatre i també un pensador, Václav Havel, a qui tothom perseguia perquè donés la seva opinió sobre el que acabava de passar amb aquest estudiant superjove, el Jan Palach. Václav Havel va a la televisió i tothom li demana que cridi, que plori i que els expliqui per què un estudiant de filosofia ha fet això. Un estudiant de filosofia que s'ha autodefinit com una torxa humana. Havel, al contrari, no es pregunta per què ho ha fet Palach. Es pregunta precisament la pregunta que ens hem fet avui. Què ens diu la seva mort? El suïcidi de Palach, qui, com deia, es va autodenominar torxa humana, diu Václav Havel, és una crida contra la indiferència, l'escepticisme i la desesperació. Entenc la seva mort com una advertència contra el suïcidi moral de tots nosaltres. Gràcies a tots per acompanyar-nos avui. Gràcies, Manel, gràcies, Helena, per fer visible el foc que hi ha darrere d'aquest fum de les estadístiques i de les xifres. Un foc d'unes torxes, un foc que d'alguna manera o una altra encara segueix viu entre nosaltres. Moltes gràcies.